El recopilatori de pop a la catalana que va néixer de la mà d'Òscar Dalmau, també conegut en aquesta vessant com a fil musical, ja s'ha convertit en tot un referent de la música en català dels anys 60 i 70. Tant és així que a finals de l'any passat es va publicar el seu quart volum. Aquest dimecres, l'Òscar Dalmau va visitar la Biblioteca Josep Soler Vidal per presentar i, sobretot, escoltar aquesta nova recopilació de pop, jazz i bossa nova cantada en català. El primer pop a la catalana va sortir, potser farà 5 anys, més o menys, 5 o 6 anys deu fer. Al llarg d'aquests 6 anys jo també he anat comprant més música, he anat descobrint també moltes més coses i això s'ha anat reflectint en els diferents volums del pop a la catalana. Ara aquest és el quart i veus, per exemple, fins al quart volum jo no havia descobert que, per exemple, Miguel Ríos havia cantat en català també. I l'any 66 va gravar un parell de temes en català. Doncs bé, un d'aquests temes en català està inclòs en aquest quart volum. Per això et dic que és qüestió de... Bé, va passant el temps i vas descobrint coses noves. No sé fins quan. Com en cada volum de pop a la catalana, aquesta recopilació compta amb petites perles molt complicades de trobar i que gràcies a la tasca de col·leccionista d'Òscar Dalmau poden arribar al gran públic. Aquest quart volum destacaria Miguel Ríos cantant en català, després també una artista italiana a l'època dels anys 60 superconeguda que es deia Mina, cantant també en català, un fenomen. Bé, de fet va ser la primera artista internacional que va cantar en català a mitjans dels 60 i això va fer que es disparés la febre per cantar en català gràcies a ella. I després podreu sentir, per exemple, Lluís Llach cantant una bossa nova amb aires, amb ritme brasiler, que és bastant estrany i de fet és l'única concessió als cantautors que hi ha en aquest disc. Tota la resta són intèrprets, és a dir, gent que cantava cançons d'altres. La producció de música pop en català durant els anys 60 i principis dels 70 va ser força important, sobretot per part de petites discogràfiques. Això ha permès a Òscar Dalmau fer 4 volums i començar a pensar en fer un 5è. Home, hi ha material, jo crec que per fer un 5è volum. El 6è no m'atreviria a dir-t'ho, però un 5è volum sí. De fet, també jo com a recopilador soc bastant generós, prou generós, no em vull penjar cap medalla, però bé, tant en el tercer volum com en aquest quart, l'últim, he embotit 27 cançons, o sigui, el màxim que s'hi podia embotir dintre d'un CD, per si de cas no hi ha un 5è, doncs almenys poder degustar el màxim de cançons d'aquella època, dels anys 60, i en aquest quart volum he ampliat una miqueta més i també entren temes de principis dels anys 70. Com tots els volums de pop a la catalana, aquest recopilatori es nodreix principalment d'EPs que formen part de la discoteca particular d'Òscar Dalmau.